Hola, bona tarda. M'han convidat a parlar sobre el model de planta judicial des del punt de vista dels advocats. Però intentaré fer algunes aportacions que potser no són des del punt de vista d'un advocat per intentar enriquir una mica més el diàleg i per intentar enriquir una mica més les aportacions. Si us hi fixeu, els quatre ponents que estem avui venim des de dins del món de la justícia. I la primera reflexió que ens hauríem de fer és si nosaltres som els únics qualificats per parlar dels problemes que tenen la justícia. Home, segurament el fet de venir de dins del món de la justícia som capaços de veure quins problemes, de detectar quins problemes tenim, de veure en primer lloc allà on tenim més emergències i capacitat potser per poder actuar. Però també té els desavantatges de que estem viciats precisament perquè hi estem dins en el dia a dia. I això ens fa perdre certa perspectiva i ens fa perdre certes oportunitats. A part de que ens exclou del nostre llenguatge diari termes que avui, en el dia a dia, estan presents a la societat. Nosaltres no som capaços de parlar sobre desenvolupament sostenible. Podem posar l'accent entre les interrelacions entre el medi ambient, l'economia i la societat quan parlem de la reforma de la planta judicial. No parlem ni de pol·lució, ni de contaminació, ni de canvi climàtic quan ens referim a la reforma de la planta judicial. Nosaltres deixem de banda temes com ciutats sostenibles. Per poder parlar de quin model de ciutat i de territori volem, si parlem de justícia, parlem de reforma, de com afecta el fet de reformar la planta judicial i com aquesta reforma pot afectar a les ciutats i al territori. Nosaltres no acostumem a parlar d'aquests termes. No parlem del TIC i el bon govern. I quan refereixo de les tecnologies de la informació, no em refereixo a la relació entre els professionals i els jutjats, sinó em refereixo a la bona governança, la transparència, la ciutadania que pugui participar. Són termes que els que estem en el món de la justícia, nosaltres no parlem d'aquests termes. Per tant, potser ens perdem determinades oportunitats el fet de que no ens puguin incorporar gent que no té res a veure amb la justícia perquè ens ajudi el que estem dins la justícia per poder-la fer reformar i fer aquesta justícia del segle XXI que tots els que estem aquí doncs volem. Una justícia que tots quatre i vosaltres que esteu aquí que coneixeu sabem que és una justícia que actualment no és eficaç, del sistema en què estem treballant no és eficaç. Si és, amb això segurament tots coincidirem. Si agafem l'últim informe del 2016 de l'Observatori Econòmic i Social de la Justícia, que va presentar fa pocs dies la càtedra de la Universitat Autònoma de Barcelona, que porta aquest nom, va arribar a unes conclusions que criden molt l'atenció. En primer lloc, va anunciar que el nombre de jutges va créixer, que es va mantenir la plantilla, que tenim una plantilla que és estable, i va anunciar que la litigiositat havia disminuït. Però, per contra, això seguint la tendència des de l'any 2009, que la litigiositat va disminuint. Per contra, va veure que baixava la pendència, o sigui que cada vegada doncs, hi havia menys temes pendents, però va alertar que baixava la productivitat en els jutjats. O sigui, que hi havia més resolucions de procediments, però, i si hi havia menys pendència, però en canvi la productivitat era menor. Senyal que l'eficiència, doncs no funcionava. Hi havia hagut una caiguda d'assumptes, però en canvi els temes resolts doncs, no avançaven. Per tant, aquest informe ens portava una primera conclusió que en aquest cas el sistema no és eficaç. Però aquestes dades són ben bé de Catalunya, perquè la càtedra només analitzava temes de les dades que hi havia a Catalunya. Però aquest informe no analitzava només l'eficàcia, sinó també analitzava la qualitat i la independència. I aquests dos termes, el de qualitat i independència, l'informe conclou amb valoracions molt positives. La valoració feta a partir d'una enquesta realitzada sobre que contestaven advocats, on es considerava i analitzava la valoració sobre l'aprovatòria de les sentències, la fonamentació jurídica, la congruència, va arribar a una conclusió de 3,4 sobre 5, per tant, un notable. Això vol dir que les sentències eren satisfactòries. També va analitzar la qualitat en valorar el tracte dispensat des de l'administració cap als advocats. I obtenien també dades molt bones, un 3,6 sobre 5 de la relació entre jutges i magistrats amb advocats, un 3,3 de lletrats de l'administració de justícia amb advocats, sempre sobre 5, un 3,6 del personal dels jutjats cap als advocats. En canvi, un aprovat justet,
un 2,9 sobre 5 el tracte dispensat pel sistema de justícia penal a les víctimes de delictes. Quan l'informe torna a explorar dades sobre l'eficàcia, ens vam trobar amb dades sorprenents que feien referència sobre la tardança dels procediments. Així, sortien dades com que es tardaven 38,9 dies per emetre a tràmit una demanda, 128,9 dies entre el decret d'assenyalament de judici i la data de judici, 620 dies, 620,4 dies des de la presentació de la demanda fins a la sentència en primera instància, que són 20 mesos, 577,3 dies fins les des de que teníem sentència de segona instància, que són 19 mesos. I una dada que ens va sorprendre també, que els que estem a dintre treballant la coneixem, però veure-la en números també et sorprèn, que és que un 25% dels casos l'acte assenyalat s'acaba suspenent. Una dada que jo considero que és important a l'hora de parlar de la planta judicial. A més, si les dades, si anem a l'àmbit penal, ens vam trobar amb una dada com que, per exemple, la instrucció més antiga en la que està intervenint l'advocat té una durada acumulada mitjana de 2.248,5 dies, 6 anys d'instrucció, 6,2 dies, és una mitjana que no, no la podem considerar estranya en el sistema que tenim actualment. Aquestes dades, pel vostre coneixement, han estat obtingudes de dades reals. Eren dades totalment no buscades, sinó que el qui s'encarregava d'elaborar les dades enviava correu electrònic amb l'advocat i li feia la pregunta tan fàcil: l'última sentència que has rebut tu, mira a veure quan vas posar la demanda, mira a veure quan es va emetre a tràmit, mira quan va ensenyar la judici. L'última sentència que has rebut tu de l'Audiència Provincial, mira quan es va presentar recurs. Mira quan es va posar... són dades que es van treure reals dins una mostra que encara no és suficientment àmplia, però és una mostra real que tenim. Unes dades que des de les estadístiques judicials que ens disposem del Consell General del Poder Judicial no les podem tenir perquè és una estadística que és incompleta. No es pot ponderar entre càrrega de treball i recursos disponibles, entre l'eficàcia econòmica en termes de cost per cas, l'incompliment de terminis legals o raonables en els procediments, la puntualitat en la celebració dels actes de judici, l'exactitud, integritat i accessibilitat dels expedients judicials. Aquestes dades no ens les ofereixen. Per tant, ens hem de basar en dades que ha fet, en aquest cas la universitat, amb dades reals, sobre dades reals. Amb tot això, ens quedem amb dues idees: que no tenim una justícia que sigui eficaç, però sí que tenim una justícia de qualitat. Amb les sentències, la valoració és bastant alta. Per tant, a partir d'aquí, permeteu-me que jo us he començat dient que hi havia uns desavantatges pel fet de que hi hagués aquí a la taula no hi hagués gent que sigués fora de la justícia. Per tant, a mi m'agradaria començar a parlar sobre quina justícia volem tenir en el territori català i si aquesta justícia que hem d'acabar implantant ha de ser sostenible o és insostenible la que puguem nosaltres reflexionar. Sense que jo sigui un expert qualificat en determinades matèries, aportaré les següents reflexions del que considero que hauria de ser una planta judicial del segle XXI, un segle on la revolució que tots coneixem precisament és la revolució tecnològica. Per tant, aprofitant el que són les noves tecnologies. Les reflexions que us voldria portar sobre la nova planta judicial seria en termes de desenvolupament sostenible i desenvolupament del territori, de les ciutats i de les poblacions. És per això que potser primer us faré una breu pinzellada, espero no avorrir-vos amb números, voldria fer un repàs de lo que són les dades demogràfiques que hi ha a Catalunya. A Catalunya tenim 7.522.596 habitants. Que visquin en municipis de 500 habitants, fins a 500 habitants hi ha 84.000 persones, 84.132. Que visquin entre 500 i 2.000 hi ha 260.000 habitants. De 2.000 a 5.000, 429. De 5.000 a 10.000, 624. De 10.000 a 50.000 habitants hi ha 2 milions de persones i més de 50.000 habitants hi ha 4 milions de persones. Si agafem municipis que siguin superiors a 30.000 habitants, estem parlant de que les poblacions hi viuen un 63,08% dels habitants. A Catalunya tenim 41 municipis amb més de 30.000 habitants. Estem en una època que parlem de les smart cities, de ciutats sostenibles, de proximitat, de com mancomunem serveis a les ciutats per un desenvolupament territorial que sigui sostenible,
de com implantem la tecnologia i fem una vida més saludable i més ecològica. Aquests debats els hem d'incorporar en el món de la justícia. No els incorporem i aquí crec que nosaltres fallem. Les grans poblacions s'enfronten a greus problemes de pol·lució i contaminació de l'aire. Vosaltres ja sabeu que des de fa anys, aquí a la zona metropolitana de Barcelona, tenim problemes en contaminació, amb reduccions quan es va en cotxe, doncs, amb limitació de velocitat, precisament pels grans problemes que tenim de medi ambient. Coses que afectarien negativament amb el tema de concentració, que van en contra de lo que sigui la concentració. A Madrid va sortir fa poc el debat de que els cotxes que poden circular amb matrícula imparell o parell, però és que a Barcelona ja ens han avisat que qui no et porti l'enganxina el cotxe amb una A o una B no podrà circular, i no es podrà circular per la ciutat. I us recordo que amb els que tenen cotxes de més de 10 anys d'antiguitat l'enganxina no els hi ha arribat. Per tant, és un debat que no afecta només a les ciutats de 50.000 habitants, de més de 50.000 habitants, com podria ser Barcelona i l'àrea metropolitana, sinó també les de més de 30.000 habitants i també les de menys de 30.000 habitants, perquè és com volem nosaltres desenvolupar el territori i fer-lo sostenible per tot arreu. La justícia hauria d'entrar a aquest debat i, com que és un servei públic, i recordar que és un servei públic, posar-se a disposició de les ciutats per veure com es desenvolupen. Una eficàcia de la justícia passa per estar proper al ciutadà, tenint en compte que les dades que tenim sobre la qualitat de les sentències, segons us he dit abans, són altes. Nacions Unides, el Departament de Temes Econòmics i Socials, que és on estaria inclosa la justícia, s'ha donat un termini fins l'any 2030 per implementar fins a un total de 17 mesures que tenen per objectiu el desenvolupament sostenible. És el que ells anomenen l'Agenda 2030. L'objectiu és estimular l'acció de les persones, tot el món, la prosperitat, la pau, l'associacionisme, impulsar accions des de la societat civil, el sector privat i tots els que estiguin interessats, fer canvis en el món dirigits a un desenvolupament sostenible i millorar la vida de les persones. Per això demana que hi hagi una transformació de les institucions d'acord amb el que vol la gent, perquè l'objectiu que busca aquest programa és aconseguir l'accés universal a tots els serveis públics. I no ens podem imaginar que quan es parla d'accés universals a tots els serveis públics, la justícia quedi exempta d'aquest objectiu. Quan es parla de l'eficàcia del programa de l'Agenda 2030, es parla de la capacitat que ha de tenir el govern per complir la seva funció prevista. Es parla de que el servei públic ha de ser adequat. Es parla de l'assistència sanitària, de l'educació, del transport, de l'aigua, del sanejament, de la seguretat, i es parla també de la justícia. Thomas Gass, que és el subdirector general de Coordinació de Polítiques i Afers Institucionals de les Nacions Unides, va inaugurar l'altre dia, el 22 de juny, la primera sessió plenària del programa aquest Agenda 2030, que porta per títol El futur és ara, accelerar la innovació del servei públic per l'Agenda 2030. El seu discurs inicial va dir, diu, per transformar les institucions i posar a la gent en el centre del servei públic, hem de mobilitzar la millor experiència dels funcionaris públics. Hem de mobilitzar la seva creativitat i donar-los les possibilitats de prendre riscos i de provar noves formes de fer les coses. En resum, necessitem innovació perquè ningú quedi enrere. Innovació és el que necessita per parlar de la planta judicial. Amb la incorporació de les noves tecnologies, innovació és precisament és el que necessitem. Hem de córrer certs riscos que vagin més enllà de l'immobilisme que sempre ha tingut la justícia. Les solucions a la planta judicial no estan en canviar la planta judicial i dotar-la de més concentració, perquè millorarem en algunes coses, però anirem en contracorrent amb algunes altres. Emmirallar-nos en el que són serveis públics que estan funcionant potser és el que hauríem de fer. Emmirallar-nos amb sistemes com l'educació o com la sanitat. L'educació està present a gairebé tots els municipis. En alguns de menys de 500 habitants no tenen ni primària. En alguns municipis de menys de 2.000 habitants no tenen tota l'educació completa, però tots tenen poca distància fins a tenir aquest recurs a l'abast de tothom. Per tant, mai tenen un trajecte elevat. I el sector educatiu té una capacitat que nosaltres del de justícia no tenim. Si augmenta la natalitat, crearan ràpidament una nova línia. Allà on tinguin dos cursos de segon de primària, doncs crearan un tercer curs. Però és que si la natalitat augmenta moltíssim, crearan un nou centre educatiu, ja sigui en un barri diferent, ja sigui en una població diferent. Aquí, si ens augmenten molt els casos, crearem un nou jutjat. Però algú s'ha plantejat de crear un nou edifici judicial? Això ningú s'ho ha plantejat. A Sant Cugat, el municipi número 12 de Catalunya per població, ha augmentat en població i
i no hem estat capaços de crear un edifici judicial allà. En canvi, allà s'han creat escoles, s'han creat sistemes sanitaris, s'han creat de tot, però un edifici judicial no hem estat capaços, no hem tingut aquesta agilitat. Per tant, aquí la justícia ha fallat. Si ens comparem amb el sistema sanitari, veurem que Catalunya té un plànol de sanitat on està present a tot el territori, amb una estructura ben particular, uns centres d'assistència primària i uns CAP que donen aquesta assistència primària repartida en poblacions petites i en tots els barris, hospitals comarcals, centres d'urgència de primera assistència també, hospitals de referència, entre 5 o 6 hospitals repartits pel territori preparats perquè un helicòpter pugui arribar en un cas d'emergència. Hospitals públics que són referència en oncologia, on hi ha unitats de cremades, on hi ha atencions de traumatismes greus. Hospitals on hi ha professionals que són superespecialistes. Això ho hem sabut fer amb el sector sanitari. Amb el sector judicial hem fallat. Caldríem veure com reacciona la justícia davant d'un... Ara hem tingut aquí el cas d'aquest de Girona que va esclatar aquell inflable que tenien. Si veu seguir una mica la notícia, el SEM, el Servei d'Emergències Mèdiques, va córrer i va reaccionar superràpid. A més, va dotar d'un sistema de psicòlegs per ajudar les famílies. La justícia, en aquest mateix cas, d'acord que té totes les seves garanties i les ha de tenir. Veurem quant temps tarda a donar una solució amb una resolució ferma en què pugui trobar o no responsabilitats. No tardarem amb la mateixa agilitat. Aquí estem fallant. La nova planta judicial ha d'estar present a tot el territori, com estan a tots els serveis públics. És incompatible que... La pregunta que ens hem de fer és si és incompatible, precisament, que hi hagi jutges especialistes i que la planta judicial estigui a tots els territoris. Jo crec que no és incompatible. Un especialista pot estar, naturalment, en determinats llocs, però de la mateixa manera que tenim sanitaris que tenen més d'un jutjat i més d'un hospital de referència, on operen a més d'un hospital, no podem tenir jutges que tinguin més d'un jutjat. Potser hem de canviar i hem de canviar algunes coses i hem de canviar algun tipus de mentalitat. Hem d'anar una mica més enllà. Hem de passar de jutjats a centres judicials. No tenim centres assistentaris, assistencials, centres educatius, perquè no tenim centres judicials i no només jutjats. Centres judicials on s'imparteixi justícia. Han d'existir els jutjats de pau, doncs sí. Potser tots els municipis, doncs no ho sabem, perquè potser tots els municipis tampoc tenen tots els serveis propis. N'hi ha que els tenen mancomunats. Bueno, potser podem també anar cap a altres models de jutjats de pau en què potser un mateix jutge de pau estigui donant servei a diversos municipis. Per què no? Això fa també el sector privat. Ara estan parlant del tema de finances, del tema de bancs. A Girona hi ha bancs que tenen una oficina a diversos pobles i un dia obren un poble i un dia obren un altre poble, desplaçant-se al seu personal. Per què no? El que és cert és que la nova planta judicial ha d'anar acompanyada d'una reforma de l'oficina judicial. No té sentit el funcionament actual, i recordem les paraules que us he dit abans de Thomas Gass, hem de mobilitzar la creativitat dels propis funcionaris. Té sentit que les execucions laborals s'hagin concentrat ara a Barcelona amb l'excusa que hem anat creixent cada vegada més els jutjats d'execució social i, per tant, les dineràries han d'estar allà concentrades? Té sentit que el 73,80% de la població tingui el seu jutjat d'execució allà? I estem parlant només de persones físiques, no de les persones jurídiques. No creieu que aquesta concentració precisament va en contra de la sostenibilitat, de com està avui la societat pensant en aquest segle XXI? Nosaltres creiem que, si més no, nosaltres potser no parlo en nom de l'advocacia, parlo en nom propi per tal d'intentar fer reflexionar. Jo penso que això és una mica insostenible, que això no s'acabarà aguantant per enlloc. Una de les reformes, un del plantejament de la reforma que abans ens han dit de la llei orgànica per a la judicial ha de ser que sigui econòmicament sostenible. No són econòmicament sostenibles els CAPs, quan a més allà no hi ha més maquinària que no pas ordinadors i persones com hi ha en els jutjats. En uns CAPs hi ha més maquinària més especialitzada i hospitals comarcals on hi ha aparells de diàlisis, on hi ha aparells... No són també més sostenibles? Potser en aquest cas hem de canviar ja l'enfocament, hem d'aprofitar també el que són noves tecnologies i hem d'anar avançant per aquest sentit. Hem de ser una mica més atrevits i plantejar una reforma de la planta judicial
acompanyada d'una reforma de l'oficina judicial i de la llei que la substitueix. I permeteu-me que acabi, perquè si no potser m'estendré, en què us vull fer una última reflexió. Abans hem posat l'exemple de la persona que se separa, de la parella que se separa a Berga per poder anar a Manresa, que serien 20 minuts en cotxe. Una parella que separa el barri del Bon Pastor de Barcelona, si s'ha de separar i no tenen fills, poden anar al notari que hi hagi allà al barri. Si tenen fills, tardaran 27 minuts per anar a la Ciutat de la Justícia, sense trànsit, segons el Google Maps. 58 minuts en transport públic, també segons Google Maps. 40 minuts en bicicleta. Imaginem-nos, a més, que aquest sigui un del 25% dels casos que se suspèn la vista. Tot això quan allà estan a 7 minuts dels jutjats de Santa Coloma. Estan a 7 minuts d'un centre de justícia en què si van amb transport públic tardaran 15 minuts i si van amb bicicleta tardaran 8 minuts. Creieu que això és sostenible? De la forma que ho tenim ara? Potser el replantejament ha d'anar una mica més enllà i ser valents i canviar el que és, com bé deies, aquests partits judicials que venen del segle XIX i fer que hi hagin centres de justícia on s'imparteixi justícia a prop dels ciutadans i que sigui justícia realment eficaç. Moltes gràcies.